L'objectiu de la trobada d'avui, fonamental, és la presentació del primer informe sobre la transformació social. De fet, és un estudi realitzat amb intel·ligència social en entorns digitals a través de l'escolta activa o social media listening. Per nosaltres aquest informe no és el final de res, volem que sigui el principi de moltes accions a dur a terme a partir de la informació recollida a l'informe i de les propostes que des dels àmbits i des dels sectors ens pugueu fer. Hem analitzat el canvi i la transformació social com a cerca general, però també hem fet un incís en diferents temàtiques. En aquest cas, l'educació, la salut, la riquesa i la pobresa, els feminismes i l'LGTBIQ+, l'ètica i la justícia social, l'economia social i la sostenibilitat i medi ambient. Hi ha un total de 244.000 mencions, amb dades de Twitter concretament, hi ha un total de 43.000 autors i gairebé fins a 900 milions d'impressions potencials. Si aprofundim una mica més en la conversa digital, podem veure que té una tonalitat neutra. La majoria de tuits no destaquen per ser eufòrics positivament o negativament. Els propis resultats apunten en que sobretot hi ha 3 àmbits temàtics en els quals es parla de transformació social. Aquests són la salut, que és el primer, de fet, el first one, després tenim el medi ambient i després l'educació. I de fet, en conjunt, aquests 3 apleguen més del 40% de totes les mencions. Sabem que la transformació social no és només el que diuen les xarxes socials, és lògic i evident, però és un punt de partida que creiem que és molt interessant per començar a pensar si hem de ressignificar. Si potser el que nosaltres entenem per transformació social ja no és el que la societat entén. Potser el temps ha fet canviar aquestes mirades i, per tant, ens cal repensar-nos. Crec que tenim un repte molt evident amb l'estancament de la pobresa. És a dir, crec que molts anys de polítiques socials, molts esforços fets, no estan donant resultats amb la lluita contra la pobresa i que té bastant a veure, suposo, amb les modes de producció, amb els mitjans de producció i en la incorporació del coneixement com a element fonamental de la producció que cada vegada genera noves formes d'exclusió i nous col·lectius exclosos. Quan les necessitats et superen de tant a les realitats i a la disponibilitat que tenen, l'única opció és la transformació social. L'única opció és la innovació.